Crec que el Decidim Barcelona pot contribuir a generar espais de governança a diferents escales de la ciutat perquè permet combinar una mirada de ciutat amb les necessitats més territorialitzades i té reptes en relació a generar espais inclusius en termes de qui participa en els processos o en els òrgans de participació i també té reptes des del punt de vista de generar espais amb prou deliberació per poder construir col·lectivament respostes als reptes que tenim com a ciutat.